A les grades no hi cap ni una agulla, tots els seients plens i amb l'escalf de la ciutat. Tampoc hi falten els tambors i càntics. El pavelló de Roquetes viu la fase final d'ascens a Nacional de Vòlei, una fita històrica per al Club Voleibol Roquetes que per primer cop disputa aquesta fase final. El debut, però, no ha sigut del tot positiu, amb la derrota per un 7-3 davant el Vòlei Cabezo de Torres. El següent partit ha començat a les 8 del vespre davant l'Elche. Aquest l'hauran de guanyar sí o sí per poder disputar les semifinals que tindran lloc el dissabte a la tarda, però si perden jugaran el partit per determinar el 5è i 6è lloc. Competeixen 7 equips distribuïts en el grup A i B. Els dos primers de cadascun disputaran les semifinals. Els guanyadors d'aquest jugaran la gran final de diumenge a les 12 del migdia, mentre que els que perden s'enfrontaran per determinar el tercer i quart lloc. Els que juguen pel 5è i 6è, per tant, són els que no superen la fase de grups.